A la Maria li agradaria que l'aire de Barcelona fos més net. El Xavier vol una borsa de treball amb ofertes de feina dignes i per totes les edats. La Sílvia pensa que cal una residència per gent gran al seu barri. L'Associació de Criquetaires del Raval vol un camp de críquet per poder jugar amb els amics. I tu, vols participar en una Barcelona feta entre tots i totes? És la teva oportunitat. S'està elaborant el Pla Municipal. És el document on l'Ajuntament i els veïns establirem les prioritats, els objectius i les actuacions que el govern municipal ha de tirar endavant aquest mandat. I ho volem fer entre tots i totes. Perquè Barcelona som nosaltres i la decidim nosaltres. Per fer-ho realitat s'ha obert un procés participatiu per pensar, debatre i definir col·lectivament quina Barcelona volem. La Maria s'ha registrat a la plataforma Decidim.Barcelona i ha mirat quines propostes hi ha. Ha comentat la proposta del Xavier, ha donat suport a la idea de la Sílvia i també a una de l'Ajuntament. Després, veient que és tan fàcil, la Maria ha escrit la seva proposta. En Xavier ja fa molts mesos que no té una feina estable i vol aportar solucions. Pot fer-ho a les 300 cites presencials on es tractaran temes tan diversos com l'ocupació, l'habitatge, el turisme, les desigualtats, l'esport o l'educació. La proposta del Xavier ha generat molt consens i s'ha afegit a Decidim.Barcelona, on entre tots i totes podrem continuar el debat a la xarxa i fins i tot enriquir-la amb noves idees. Què passarà amb la proposta de la Maria, la del Xavier o la de la Sílvia? Totes les propostes acabaran a Decidim.Barcelona perquè tothom pugui veure-les i valorar-les. El govern donarà resposta a aquelles propostes amb més suports, explicant per què han estat incloses o rebutjades pel Pla Municipal, o bé perquè han estat modificades o fusionades amb altres propostes. Aquest document es negociarà entre els diferents grups polítics que hi ha a l'Ajuntament per aprovar-se al plenari. Avui, les propostes de la Sílvia i el Xavier ja formen part del Pla Municipal, perquè tots decidim Barcelona.